Hola, bon dia. Si us sembla, començarem. I si va venint gent, bueno, ja s'aniran incorporant. Bé, avui hem preparat aquesta jornada sobre el portal Compendium. El portal Compendium és un portal de recursos jurídics en català i des de l'any passat, bueno, està impulsat pel Consell de l'Advocacia de Catalunya i des de l'any passat la UGT de Catalunya i col·laborem activament. Vam signar conveni, crec que era per aquestes dates, més o menys, bueno, no sé si era per aquestes dates, però feia una mica de fred, això sí que ho recordo. Vam signar conveni perquè ens va semblar una eina molt interessant i a la qual nosaltres podíem contribuir aportant tota una sèrie de documentació relativa sobretot al que treballem bàsicament nosaltres. Vam començar per una part que era més de serveis jurídics, aportant documents que estan penjats al portal sobre, bueno, diferents tipus de demandes o, bueno, sobre diferents qüestions, i ens va semblar interessant, i a la coordinadora d'aquest portal, a l'Anna Arnall, que ara us la presentaré, també de poder ampliar una mica el camp i posar també tot allò que fa referència a la negociació col·lectiva entès amb sentit molt ampli, és a dir, des de salut laboral, des de lo que és la intel·ligència artificial, des de lo que són les, bueno, diferents tipus de clàusules, etc. I avui el que fem és presentar tota aquesta part de més relacionada, dic, amb lo que seria l'acció sindical. L'acció sindical que podem fer cadascun de nosaltres a les empreses i els tipus de documents que podem fer servir. És un portal que ja ho veureu que és molt dinàmic i la jornada d'avui l'hem plantejat bueno, amb una explicació de com moure'ns per aquest portal i també de fer algun cas pràctic, que penso que ja us l'han repartit. Ara jo li passaré la paraula a la Núria Gilgado, que ens explicarà els tipus de documents que tenim i també com, bueno, pues, des de diferents convenis, com les dificultats que a vegades tenim amb el fet de que són convenis que estan en castellà, la traducció al català, bueno, tot això, que ho domina molt més ella i que sap els problemes que hi ha. I ja aprofito per presentar-vos a l'Anna Arnall. L'Anna Arnall és la coordinadora d'aquest portal, del portal Compendium. Jo diria és la coordinadora però també és la impulsora, no? I ella col·labora, a més, amb el Servei Lingüístic del Consell de l'Advocacia. Jo sí, us recomano que hi entreu, que xafardegeu, perquè ja dic, és molt interessant. Fins i tot, a vegades, per paraules que utilitzem en el dia a dia i veure si són correctes o no són correctes en català. Bueno, ja dic, la veritat és que dona moltes opcions i jo crec que és un portal que si entre tothom que hi col·labore li anem aportant documentació, serà, ja dic, molt, molt interessant i de molta utilitat des de les diferents vessants. Jo no he de dir res més, li passo la paraula a la Núria, que us explicarà més concretament de què estem parlant. Hola, bon dia a tots i a totes. Gràcies per venir i participar d'aquesta jornada. Jo crec que avui fem una cosa que és molt xula, i és molt xula perquè parlem d'un portal, doncs, que no és la nostra pàgina web, que no és el nostre àmbit habitual de búsqueda d'informació, que és un portal jurídic on podem trobar multitud de documents doncs, que són útils i necessaris doncs, pel nostre dia a dia com a delegats i delegades, i concretament doncs, tenim, dic l'honor, no? Perquè crec que és important el poder participar, que els nostres documents i que les qüestions que nosaltres portem des de la UGT de Catalunya doncs, puguin formar part d'un portal com aquest, doncs, que està a disposició de qualsevol treballador o treballadora o de qualsevol jurista o de qualsevol persona doncs, que necessiti de recursos
de recursos lingüístics i, en el nostre cas, doncs, de recursos sindicals. Jo us explico què és el que tenim fins ara penjat al portal. Després l'Anna ja us explicarà com funciona el portal i us detallarà molt més on estan cada document, com fer les búsquedes i demés, però bueno, jo us explico ràpidament quines són les qüestions que nosaltres hem traslladat a aquest portal, que estan a la vostra disposició i a la disposició de qualsevol delegat o delegada, sigui del nostre sindicat o no, o de qualsevol treballador o treballadora, doncs, que tingui necessitats de contactar amb la seva empresa o de fer algun tipus de reclamació en l'àmbit de l'empresa. Per ara el que tenim penjat en l'àmbit de... tenim penjat qüestions relacionades amb l'àmbit de la prevenció de riscos laborals i en l'àmbit de la negociació col·lectiva. En l'àmbit de la prevenció de riscos laborals ho trobareu a l'apartat de formularis empresarials i trobareu tot un tipus de formularis i sol·licituds concrets per poder traslladar a les empreses, però formularis que ja estan redactats i que només doncs, heu d'adaptar a la vostra petició, situació a l'empresa. Concretament, tenim el formulari de sol·licitud de formació en prevenció de riscos laborals, el que emana de l'article 37.2 de la Llei de Prevenció de Riscos Laborals. Doncs, si mireu aquest document, doncs, trobareu doncs, que està el redactat en català, amb la normativa específica doncs, que ens permet reclamar a l'empresa doncs, que posi a disposició dels treballadors i treballadores aquesta formació i el que... Si requeriu d'aquesta qüestió en l'àmbit de la prevenció de riscos laborals a les vostres empreses, només heu d'agafar el document i adaptar-lo a la vostra petició concreta. També una qüestió que és molt bàsica, però que encara avui no tenim a moltes empreses, que és la sol·licitud sobre la informació sobre l'avaluació de riscos, el que té a veure amb l'article 16, el 33 i el 34 de la Llei de Prevenció de Riscos Laborals. Sabeu que des de l'UGT de Catalunya doncs, insistim molt en la necessitat de que hi hagi més prevenció a les empreses, que els plans de prevenció siguin idonis i siguin efectius doncs, per evitar la sinistralitat, per evitar els accidents de treball i les malalties professionals doncs, en l'àmbit de la vostra tasca com a delegats i delegades de personal. Doncs, una qüestió que és fonamental, però que moltes vegades, insisteixo, en moltes empreses doncs, ni tan sols s'està fent, doncs, és demanar per escrit aquesta informació sobre l'avaluació dels riscos laborals. I teniu el document, igual que l'anterior, preparat doncs, per adaptar-lo a la vostra situació de l'empresa. També un altre document que crec que també és molt important, que és el de la comunicació de deficiències i propostes de millora a l'empresa. És a dir, tot allò que vosaltres veieu en l'àmbit de la prevenció de riscos laborals, doncs, que hi ha deficiències doncs, perquè hi ha mecanismes que estan malament, doncs, perquè no hi ha senyalització al terra, perquè les llums no són les idònies, perquè hi ha més soroll del que marca la norma, doncs, teniu un document específic doncs, perquè pugueu comunicar aquestes deficiències i fer les vostres propostes de millora a l'empresa. També la sol·licitud en l'àmbit de l'article 36.2 de la Llei de Prevenció de Riscos Laborals per poder accedir als llocs de treball. Sabeu que heu de demanar a l'empresa doncs, que us deixi accedir a determinats llocs de treball doncs, per fer el control en matèria de prevenció de riscos laborals. Doncs això s'ha de demanar per escrit, doncs teniu també el document escrit doncs, per poder simplement fer omplir allò al lloc de treball on voleu anar a fer una revisió en l'àmbit de la matèria de prevenció de riscos laborals, però el document està redactat. També les sol·licituds de reunió als comitès de seguretat i salut, moltes qüestions que són molt bàsiques, però que a vegades, fins i tot les peticions més bàsiques, no saben com fer-les o com expressar-les de manera formal. Es poden fer en un e-mail de manera reduïda i poc explicada i es pot fer a través d'aquests documents doncs, que estan argumentats jurídicament i que, doncs, si teniu els coneixements, que segur que molts de vosaltres sí, però hi ha moltes persones que no, doncs ja us donem no, a través d'aquest document i a través d'aquest portal, doncs ja
us donem fets aquests coneixements perquè no hagueu de pensar vale, més enllà i perquè només hagueu d'adaptar la vostra situació de l'empresa. També una qüestió que és molt important, el tema de la paralització de l'activitat. Sabeu que com a delegats i delegades de prevenció, doncs, si enteneu que hi ha un risc greu i imminent, doncs, teniu el dret no, a poder paralitzar aquesta activitat, que això s'ha de demanar per escrit, que s'ha de ser molt curós amb com s'argumenta aquesta situació, que és una qüestió molt important doncs, perquè pot evitar que hi hagi un accident de treball, així de clar, no? O que pugui haver qualsevol qüestió doncs, que empitjori la salut i la seguretat de les persones treballadores, doncs bé, doncs també teniu aquest document doncs en el que només hauríeu d'omplir el nom de la vostra empresa i quina és la situació i explicar quina és aquesta situació del risc greu i imminent. I després també una qüestió que també és molt bàsica, però crec que també és molt important doncs, el poder comunicar a l'empresa doncs, que requeriu d'un assessor o una assessora del sindicat a les reunions del Comitè de Seguretat i Salut. Sabeu que això també ho heu de demanar i que s'ha de demanar per escrit doncs, perquè després no impedeixen doncs, que la persona pugui accedir al centre de treball. Doncs això també ho teniu. I ara tot això és el que tenim en matèria de prevenció de riscos laborals i ara us explico allò que tenim en matèria de negociació col·lectiva. Sabeu, coneixeu que nosaltres tenim un portal en matèria de negociació col·lectiva específic on tenim moltes clàusules penjades doncs, perquè pugueu traslladar directament els vostres convenis col·lectius. Doncs aquí, al compendium.cat, hem situat aquelles qüestions doncs, que creiem en matèria de negociació col·lectiva doncs, que són més, com dir-ho, doncs, que són més d'actualitat o que són més noves o menys conegudes, com tot allò que té a veure amb els drets digitals o amb el tema de la intel·ligència artificial, doncs això ho hem penjat també a aquest portal. Trobareu directament la clàusula redactada i escrita, només per haver de traslladar-ho als vostres convenis col·lectius, a les vostres plataformes de convenis d'empresa o de convenis a aquells que participeu a convenis sectorials, doncs dels convenis sectorials i concretament doncs, tenim tot el tema relacionat amb els drets digitals que són qüestions doncs, que són relativament noves, que les normes han canviat, que hi ha moltes qüestions de les normes que es traslladen a la negociació col·lectiva i trobareu que teniu una clàusula específica en matèria de protecció de dades personals i de garanties de drets digitals. Tenim també la clàusula del dret a la intimitat i del tractament de dades en l'àmbit laboral. El dret a la intimitat també en tot el relatiu a l'ús dels dispositius de videovigilància, d'enregistrament de sons en el lloc de treball, la clàusula també relacionada amb el dret a la intimitat sobre l'ús de sistemes de geolocalització, la clàusula del dret de desconnexió digital, que sabeu que aquesta és una qüestió que també reivindiquem molt des de la UGT de Catalunya, doncs trobaré una clàusula específica ja redactada també, el tema relacionat amb la possibilitat de la generació dintre de l'àmbit de l'empresa d'una comissió específica doncs, per parlar dels drets digitals. I després tenim tota una relació de clàusules específiques en manera de teletreball. Abans us comentava doncs, que les normes han canviat, que hi ha moltes qüestions a la normativa i concretament en l'àmbit del teletreball doncs, que es traslladen a l'àmbit de la negociació col·lectiva, que ho hem de negociar a l'àmbit dels convenis sectorials, a l'àmbit dels acords empreses i fins i tot a l'àmbit del propi centre de treball. Doncs bé, en aquest compendium trobareu també recursos amb models de clàusules en matèria de quina ha de ser la durada mínima i màxima del treball a distància, quins han de ser els mitjans materials que s'han de posar a disposició dels treballadors i les treballadores, la clàusula, que aquesta és molt important, sobre el tema del complement del teletreball, la clàusula de l'establiment de la jornada mínima presencial del teletreball, la de la revisió, per si se decideix, doncs, si la persona treballadora decideix doncs, renunciar a fer teletreball o al revés, o tornar a fer teletreball, i tot el que té a veure també amb la prevenció de riscos laborals en l'àmbit del treball a distància.
Aquestes són les qüestions que tenim fins ara penjades en aquest portal. Estem en vies de penjar també una clàusula específica en matèria de, gestió algorítmica. I bueno, a mesura que anem fent qüestions doncs, que siguin noves, que siguin de rellevància, doncs, i que puguin ser doncs, necessàries pel dia a dia de la vostra acció sindical, doncs, ho anirem penjant en aquest portal doncs, perquè ho tingueu a la vostra disposició. Jo crec que és important no, el poder doncs, treballar amb documents, doncs, com deia al principi, no, doncs, que ja estan fets, que ja estan elaborats, que ens permet doncs, adaptar-los a la situació de cada empresa, de cada sector, de cada qüestió que vulgueu reclamar a les vostres empreses i també és important que ho puguem fer en la llengua, amb la llengua catalana i que tinguem aquestes facilitats per poder-ho fer. Ara mateix estem en l'àmbit del Consell de Relacions Laborals començant a fer un programa pilot per traduir alguns convenis col·lectius al català. Sabeu que les traduccions no són fàcils en l'àmbit de la negociació col·lectiva doncs perquè quan les persones de les que esteu aquí heu negociat convenis col·lectius o heu fet acords d'empreses i sabeu que a vegades hem de jugar una mica amb l'ambiguïtat, amb algunes clàusules o amb algunes qüestions, doncs perquè la dificultat d'arribar a un acord o la dificultat d'haver d'arribar a una posició intermitja doncs a vegades fa doncs que els nostres textos, tant si són en castellà com si són en català, no siguin del tot clarificadors, tot i que hi ha persones de l'àmbit fora de l'àmbit de les negociacions que a vegades quan llegeixen alguns convenis dius, ostres, podríeu haver redactat una mica millor o podria haver-vos assessorat per redactar millor aquesta clàusula del conveni i no és una qüestió de que no sapiguem redactar, sinó és que moltes vegades doncs, el fet de negociar i intentar arribar a un acord doncs, fa que haguem de posar més paraules, més frases i jugar amb l'ambiguïtat doncs, per poder aconseguir que aquest dret estigui al conveni col·lectiu i perquè la patronal o les empreses tinguin la garantia de que després podran defensar això d'una altra forma. No? Per tant, no és fàcil poder traduir un conveni col·lectiu, però crec que és una qüestió que hem de fer, que hem de treballar i és una qüestió també que ha de formar part i de la que han de participar els propis negociadors i negociadores dels convenis col·lectius. El que nosaltres hem posat de manifest és que quan fem la traducció d'un conveni que hem negociat en castellà, en aquest cas, en els convenis que estan en castellà, hi ha d'haver una traducció general, no? Doncs per part d'una persona experta en l'àmbit lingüístic, però després això la pròpia comissió negociadora, aquelles persones que han estat en aquesta negociació i que coneixen no? Doncs l'origen d'aquests redactats, doncs que puguin fer una revisió i que puguin adaptar-ho també. Jo crec que això doncs, és una qüestió que ara comencem a fer, ho farem amb el conveni de mercaderies i logística de la província de Barcelona i amb el conveni del metal de la província de Barcelona també. Hem escollit aquests convenis col·lectius doncs, perquè són dels convenis col·lectius que tenim a Catalunya que s'aplica a major número de persones a l'àmbit de Catalunya. És per això que hem agafat aquests convenis, però bueno, la idea és doncs anar caminant i anar treballant doncs, perquè puguem tenir els nostres convenis col·lectius doncs, en català i també en castellà. I per la meva banda, fins aquí la meva explicació. Ara li dono la paraula a la Anna, a la que agraeixo molt la seva col·laboració també i la seva iniciativa doncs, en fer aquest portal que jo crec jo he estat mirant, he estat revisant i més enllà de les qüestions que tenen a veure específicament en el nostre àmbit sindical, hi ha recursos jurídics molt, molt interessants no? En qualsevol altre àmbit, doncs que aprofito també per dir-vos que mireu perquè veureu situacions a lo millor que es trobeu a la vostra vida quotidiana per un contracte d'arrendament o per altres qüestions doncs, que podeu trobar també aquí documents que us poden ajudar. Quan vulguis, Anna, gràcies. Gràcies.
Bon dia a tots. Bon dia a tots. En primer lloc, agrair a la UGT per voler programar aquesta formació i donar l'oportunitat al portal, no, de fer-lo arribar a delegats i delegades sindicals de les empreses. En primer lloc, la meva intervenció es dividirà en tres parts. En primer lloc, faré una breu presentació del portal. La Núria ja ens ha dit quins recursos hi trobarem. Jo hi entraré dins i us ensenyaré on són aquests recursos i d'altres, d'acord? Després farem una part més pràctica. Una part més pràctica en què agafarem un cas real d'un conveni, en concret el de la indústria de la siderometal·lúrgia, i l'analitzarem una miqueta. Veurem quins són aquells aspectes lingüístics que estan regulats per als manuals de redacció, que estan aquí dins, que estan comentats amb apunts lingüístics, i en veurem tan bones praxis, no? Veurem clàusules ben redactades com clàusules que poden millorar una miqueta. D'acord? Comentarem les dues vessants. A més, al llarg de la presentació, sobretot a la part més pràctica, voldré introduir un parell de píndoles sobre com funciona el llenguatge, la traducció entre el català i el castellà, quines controvèrsies hi ha i d'on venen aquestes controvèrsies, i també donarà lloc, crec, les clàusules que tractarem donarà lloc a parlar del llenguatge clar. No? I lligat una mica amb el que ha dit ella. Hi ha vegades que és volgudament ambigu perquè la negociació és difícil, llavors consensuar una redacció no és fàcil, no? Entre dues parts que no volen el mateix. Però després d'això també hi ha el dret a entendre, això en parlaré més tard, el dret a entendre de les persones. Es comença a reivindicar i molt, sobretot el dret d'entendre davant de l'administració pública, és on ara comença a haver-hi més reivindicacions. Parlaré una mica del marc legal que regula aquest dret a entendre, i és un dret a entendre que jo crec que s'ha de generalitzar i ha d'arribar a tot. I en l'àmbit de l'empresa també, el dret a entendre el treballador, entendre el conveni col·lectiu, entendre el seu contracte laboral i entendre, doncs, si esteu en un conflicte, entendre el procés judicial, entendre la demanda, entendre la sentència, entendre qualsevol document jurídic. D'acord? I faré al·lusió, ni que sigui breument, però perquè sapigueu, doncs, què es mou en aquest camp ara mateix, perquè realment s'està movent molta cosa. Començo per la presentació del portal. M'agradaria posar la pàgina web. Posem la pàgina web, la pàgina d'inici. Començo parlant de l'origen d'aquest portal. Aquest portal té origen a l'àmbit de la universitat. De fet, és un projecte de transferència al coneixement, que es diu. Què és això? És un projecte que té la voluntat d'agafar aquell coneixement que es va generar en el marc d'una recerca, d'una investigació, en aquest cas d'una tesi doctoral, i evitar que es quedi al calaix i obrir-lo a la societat. I això és una mica el que em va passar quan vaig defensar la tesi doctoral. Hi havia una part de la meva tesi doctoral que vaig centrar en el llenguatge jurídic català que abordava els recursos. I ja vaig crear una petita base de dades de recursos, que era molt lletja, era un Excel, molt lletja, no hi havia ni el nom compendium i els colors eren totalment diferents i tenia uns objectius de recerca per arribar a uns resultats i unes conclusions. Allò va servir per acabar la tesi, per publicar-la amb els seus resultats i conclusions, i va deixar oberta una línia de treball, que era d'agafar aquesta base de dades, ampliar-la, actualitzar-la i obrir-la a la societat. Per què? Doncs perquè a la tesi doctoral, ara no m'hi estendré, però un dels resultats que es van detectar és que teníem molts recursos, molt dispersos, molts recursos de llenguatge jurídic, parlo tota l'estona, molt dispersos, la UGT té la seva web, el Servei Lingüístic, amb molts recursos, el Consell de l'Advocacia Catalana tenim el Servei Lingüístic amb recursos, el Parlament de Catalunya té molts recursos sobre llenguatge jurídic català, que aborden el llenguatge de les lleis, perquè hi ha molts criteris lingüístics comuns a l'hora de fer contractes, convenis i lleis, tots són documents que prescriuen. Justícia, cultura, PIMEC, altres associacions, altres organismes que tots teníem recursos, alguns aplicats, de difícil accés, perquè els enllaços canvien, les webs es renoven, ja no el trobes on te l'havies conegut, i fins i tot també amb dificultat d'accedir a la informació. Si tu no coneixies aquell recurs que estava en aquell apartat amagat i obres el PDF fins que no veus l'índex, no saps què hi ha allà dins. No? Llavors, el portal té la voluntat de trobar, de millorar, de contribuir a millorar aquest panorama de recursos. I aquest és el vincle amb l'àmbit acadèmic. Es van detectar aquests problemes, es va detectar una solució i Compendium.cat és la materialització d'aquesta solució.
Qui hi ha al darrere el compendium.cat? La institució que l'impulsa és el Consell de l'Advocacia Catalana, que és la institució que representa els 14 col·legis d'advocats de Catalunya. Hi ha un servei lingüístic i des d'aquí hi ha la Comissió de Llengua i des d'aquesta comissió s'impulsa el portal compendium.cat. I no ho fa sola, ho fa amb el suport de fins a 30 institucions, que estem molt contents d'haver aconseguit un suport molt ampli des del punt de vista sectorial. Hi ha institucions que representen el notariat, els registradors, l'empresa, els treballadors, les universitats i també territorial. Tenim el suport de la Generalitat, però també d'Andorra, de Balears. Un ampli suport de col·legis professionals, les universitats i entitats, institucions de l'àmbit empresarial, associatiu i sindical. Totes elles són institucions, entitats sensibles en la promoció del català en aquest àmbit, perquè l'ús del català en aquest àmbit justament coixeja una miqueta. Els usos no són gaire elevats i no representen l'ús social, no és equivalent a l'ús social que se'n fa, sobretot en àmbits com el notariat i la justícia. No sé si ho sabeu, és l'indicador que sempre es pren de referència, no? El nombre de sentències que es dicten en català és un 5%, és un 5%. I el màxim que s'havia aconseguit fa 15 anys era un 20. Era un 20. I ara està un 5%. Bé, doncs, els objectius que hi ha al darrere del portal, per tant, són dos. Un de més tècnic, que és el que té a veure amb el vincle acadèmic. Anem a contribuir a millorar aquest panorama, anem a reduir la dispersió, anem a augmentar les vies d'accés als recursos, anem a estabilitzar-los també, perquè aquí al darrere hi ha tothom... Hi ha tot un treball de cessió de drets que fan les institucions per posar els recursos aquí dins, que ara això no m'hi estendré. Aquest és un objectiu, l'objectiu tècnic de contribuir a millorar el panorama i l'objectiu social de contribuir a revertir, a augmentar aquest ús social del català en aquest àmbit jurídic, en aquest àmbit més jurídic administratiu. Què fa aquest portal? Aquest portal el que fa, ara jo us ensenyaré el portal des d'aquest apartat, des del de recursos, que és una mica el que us demanaré quan estigueu a casa, si voleu tafanejar una miqueta, comenceu per aquest apartat i després ja buscareu recursos des del cercador, d'acord? Aquest portal el que fa és reunir i interrelacionar tots aquests recursos. Quins? En tenim de diversos tipus. Formularis jurídics, que la Núria hi ha fet referència, llenguatge jurídic, recursos lingüístics, ara hi entrarem, manuals de dret en català, legislació i treballs, articles, tota una sèrie de documents més acadèmics. D'acord? En la sessió d'avui em centraré en aquests dos, que crec que són els que us interessen més. Els altres us convido a entrar i tafanejar una miqueta a casa. Manuals de dret, són manuals de dret en català, que també és una reivindicació que hi ha en el sector, doncs que hi ha pocs manuals didàctics en català. Legislació, aquí trobareu tota una sèrie d'enllaços per trobar legislació en català, les lleis traduïdes al català oficials, doncs aquí teniu els enllaços directes als portals que us les faciliten. I aquí teniu recursos per a aquells que vulguin aprofundir moltíssim en la matèria. No? Jo dic, els juristes poden escriure 20 pàgines sobre el recurs de cassació en el supòsit de... Doncs els lingüistes podem escriure 20 pàgines sobre el subjecte o sobre la preposició tal a l'expressió tal. No? Llavors aquí trobareu aquests articles més acadèmics, més de recerca, més anàlisi lingüística, que són útils per a aquells que vulguin aprofundir. Jo crec que avui interessa sobretot que mirem aquests dos apartats. Comencem pels de formularis. Deixeu-me dir una cosa abans d'entrar-hi. La diferència entre els dos apartats, entre formularis jurídics i llenguatge jurídic, és que mentre que en l'apartat de llenguatge jurídic la tasca principal que s'ha fet és buscar els recursos que existeixen i reunir, indexar-los, inventariar-los i organitzar-los bé, el que s'ha fet a formularis jurídics és buscar finançament per promoure formularis en català. D'acord? Perquè no n'hi havien de formularis en català, mentre que teníem moltíssims recursos lingüístics, de jurídics, de formularis jurídics no en teníem tants. O en teníem, però ja estaven desactualitzats. Llavors aquí el que s'ha fet, al marc d'aquest projecte, el que es fa és això, buscar finançament o aportacions d'entitat que facin, doncs, que elaborin formularis jurídics. D'acord? Hi ha de diversos tipus, processals, contractuals i notarials, empresarials, clàusules per a la derivació, la mediació i l'arbitratge, també hi ha mediació mercantil i formularis registrals. Val? I aquí al final hi ha un apartat en què hi ha tots els formularis. Aquí no hi entraré, hi ha tota la llista. I aquí es veu d'una forma més gràfica.
De formularis processals, en tenim, per exemple, de concursal, no és el vostre cas, eh? Contenciós administratiu. Aquí en escrits d'opció lingüística, si volguéssiu tramitar, si esteu en un procés judicial i voleu que es tramiti en català, aquí teniu els models, les clàusules que has de posar per demanar al jutge. Sisplau, vull exercir el meu dret d'opció lingüística i vull que es tramiti en llengua catalana. D'acord? Família, estrangeria, laboral. Aquest sí que us interessa, i entro un segon, perquè veieu com s'estructuren. Aquí teniu filtres laterals, aquests filtres van canviant segons la pàgina i us ajuden a afinar la cerca. Aquí teniu els models de la CAPS, que aquests són per demanar mesures de suport a la comunicació oral amb persones que tenen certes discapacitats. Aquí tenim formularis processals de dret laboral fets per Roger Molina i, si aneu més avall, trobareu les aportacions de la UGT. Sol·licitud d'ampliació de termini per aportar l'acte de conciliació, sol·licitud de suspensió de judici. Això potser és un pèl processal, no sé si vosaltres hi treballeu en aquest àmbit. Si feu clic al títol o a més informació, se us obre la fitxa ampliada del recurs, ara poso aquest com a exemple, i veieu recursos relacionats. En relació amb aquest formulari jurídic, hi ha un apunt lingüístic que parla de la diferència entre acte que acaba amb E i acte que acaba amb A. No sé si ho veieu. I després també hi ha un enllaç que us condueix a la informació lingüística útil per redactar escrits processals. Si anem aquí, ho obro una nova pantalla per no perdre aquesta. Aquí teniu moltíssims recursos, independentment del tipus, independentment de la font, amb informació lingüística útil per redactar escrits processals. Hi ha manuals d'estil, articles especialitzats, com s'escriuen les lleis, comparegueu o compareixeu. Me'n torno enrere, us posaré més exemples. Aquí estàvem. Deixo estar els escrits processals i me'n vaig directament, esmento els contractuals i notarials, aquí hi ha molts formularis adreçats a notaris de l'àmbit de família, d'obligacions i contractes, poders, successions, formularis de testament. Em centro en l'àmbit empresarial. Tenim arbitratge i mediació, 13 formularis, més adreçats a l'avallant amb la UGT, entrem-hi. Veureu, de moment en tenim indexats dues. La UGT ja té la seva web, té el seu portal amb molt més material i aquí l'anirem indexant paulatinament a mesura que es van actualitzant i també revisant. Ara mateix hi ha les clàusules relatives al teletreball i les relatives als drets digitals, que ja ha fet referència a la Núria. Podeu entrar des del seu portal o des d'aquí, consulteu-lo en línia i us va directament al portal de la UGT de drets digitals. Feu clic a la clàusula i se us desplega la clàusula. Clàusula del dret a la desconnexió digital. Feu clic i la teniu aquí, redactada, una proposta de redacció. La podeu copiar, enganxar, adaptar. Torno enrere. M'interessa ensenyar-vos també formularis de societats, no tant, però els formularis sobre prevenció de riscos laborals. Entrem aquí. Sol·licitud d'informació sobre l'avaluació de riscos. M'interessa, consulteu-lo en línia, heu de fer clic en aquest. És un consulteu-lo en línia que depenent de l'ordinador o es descarrega automàticament o s'obre en el navegador. Veus? Aquí se'ns ha descarregat, ho veieu, que ja el tenim aquí. Entreu aquí, es descarrega el document. Aquí el que heu de fer és emplenar-lo, revisar-lo, adaptar-lo i ja el podeu fer servir. Sí que aquesta nota és una nota sobre la cessió de drets, que això ho heu de treure, i el títol també. I el títol també el podeu treure. I la resta és útil per vosaltres, ja ho teniu tot redactat. Sol·licitud de formació en prevenció de riscos laborals. Doncs vinga, aquest també m'interessa. Doncs igual, el consulteu, es descarrega, és totalment gratuït, i el teniu redactat, només s'ha d'adaptar i signar.
aquest paràgraf d'aquí sota el que explica és que aquests documents tenen la cessió de drets necessària perquè una tercera persona com vosaltres el pugui descarregar, utilitzar, adaptar i fer servir, sense esmentar l'autoria. El portal sí que està obligat a esmentar l'autoria, però les terceres persones poden utilitzar aquests materials pel seu exercici professional. Tots els formularis del compèndium es van revisant un cop l'any o quan la reforma o quan hi ha reformes legislatives que els afecten. D'acord? Llavors, si us hi fixeu, aviam, us ensenyo, ens en tornem al dret laboral, per exemple. Aquí hi ha la data de revisió. El 2023. Anem a l'apartat de recursos lingüístics. En aquest apartat trobeu, hi ha molts recursos lingüístics, potser cap a 600, probablement, i estan organitzats des de diverses perspectives. I això és el que ajuda, el que he dit abans, d'augmentem les vies d'accés a la informació. Ara us explicaré aquest punt. El primer que us trobeu són els recursos ordenats per tipus, que potser és la classificació a la qual estem acostumades. No? Apunts lingüístics, els tinc tots. Apunts lingüístics, no sé si sabeu què és, venen a ser petits retalls de llengua, que es diuen petits articles, un paràgraf o dos, que expliquen una qüestió controvertida i la il·lustren amb exemples. Allò que necessito resoldre dubtes a l'hora de traduir al català, al castellà, terminologia o viceversa, terminologia laboral, terminologia civil, terminologia mercantil. Aquí trobareu molts diccionaris terminològics, la majoria del TERMCAT. No sé si coneixeu el TERMCAT. TERMCAT és el Centre de Terminologia de Catalunya i és el centre que aprova, que codifica de forma oficial tota la terminologia catalana, des de l'àmbit de la medicina, la botànica, la química i també l'àmbit del dret, l'àmbit de l'administració, l'àmbit de l'empresa. Teniu manuals d'estil, de redacció i estil, manuals de traducció jurídica, materials didàctics per qui vulgui aprendre llenguatge jurídic, amb manuals amb teoria, exercicis i solucions, si voleu, ho teniu gratuït, i models de documents. Tots els recursos són gratuïts. Tots aquests recursos són fets per institucions i en la majoria dels casos amb diners públics. No? Llavors, eren recursos que s'havien quedat amagats en les seves webs i el portal el que fa és visibilitzar-los i interrelacionar-los per treure'n el màxim rendiment. No? I això és perquè jo fa potser 14 anys que faig tallers de recursos lingüístics als col·legis d'advocats i sempre tenia la mateixa sensació que no es coneixen aquests recursos que se n'han fet difusió, que fa molt temps que funcionen com un optimot, no arriben a segons quins sectors professionals. No? Llavors el portal una mica el que vol fer és visibilitzar més aquests recursos i vincular-los amb recursos jurídics. Entrem a punts lingüístics, abans de tirar de continuar cap a baix, us ensenyo aquest apartat, que jo crec que el trobareu molt interessant, perquè és el recurs que permet resoldre més ràpid els dubtes. Amb el filtre lateral podeu filtrar per la font, tot això són col·leccions de punts lingüístics que han fet diverses entitats. El primer cas teniu el Parlament de Catalunya, el TERMCAT. El Català a la Carta és la col·lecció que fem des del Consell de l'Advocacia Catalana. Fitxes de l'Optimot, coneixeu l'Optimot? No? L'Optimot és el motor de cerca, que és un motor de consultes lingüístiques de política lingüística. I té molt, molt, molt contingut sobre la llengua catalana. I part d'aquest contingut és llenguatge administratiu. I alguna mica més, menys, és llenguatge jurídic. Però té molt material sobre aquests dos llenguatges d'especialitat i el mateix motor no et permet filtrar per llenguatge d'especialitat. Llavors, si no saps ben bé el dubte o no saps què hi és, no hi vas. No? Llavors, a partir d'aquest portal, si posem aquí fitxes de l'Optimot, vull saber què hi ha a l'Optimot que em pugui interessar per la redacció jurídica o administrativa. Doncs tenim 225 fitxes. No? Per exemple, infinitiu amb valor d'obligació, criteris de redacció de la demanda, de la denúncia, del recurs contenciós, no sé si el veurem ara, de la provisió d'interlocutòria, la sentència, acte de reunió, criteris de redacció d'una carta, fraseologia de la carta. També n'hi ha de contractes i convenis, aviam, no sé si sortiran ara. Ostentar un càrrec, com es diu? Hi ha moltíssims. Vaig baixant. Mira, aquí teniu criteris de redacció del contracte i el conveni.
annexar concordança de l'adjectiu annex, apel·lar una sentència, no? Parla d'aquests verbs, com funcionen des del punt de vista lingüístic, informar, com s'utilitza aquest verb que sempre genera molts errors, subrogar, etc etc. No m'allargo, però una persona que m'han dit, jo em poso l'apartat de punts lingüístics i vaig baixant, i és que clar, a tots els títols hi ha expressions que utilitzo i, no, i convida a veure què diu, no? Per exemple, subrogar, si ho consultem en línia, us ho ensenyo. En aquest cas no es descarrega cap document perquè l'Optimot s'actualitza constantment. Entrem a l'Optimot i aquí es veu la fitxa de subrogar i aquí, ja us he dit abans, un paràgraf, dos paràgrafs, amb un exemple i us explica com s'utilitza aquest verb. M'entorno. Entro breument a l'apartat de manuals de redacció i estil perquè veieu que aquí tenim diversos filtres per àmbit territorial, manuals d'Andorra, de Catalunya, de Balears i per sector. Anem a veure quins són els manuals empresarials i professionals. Aviam què hi trobem aquí. Tenim un manual del TSJ, de la Comissió Mixta del Col·legi d'Advocats i del TSJ i del SICAC, del Col·legi de l'Advocacia de Barcelona, de Comissions Obreres, llibre d'estil jurídic de Garrigues, de la UGT de Catalunya, manual sobre llenguatge sexista. Que m'interessa un altre àmbit, doncs tenim manuals de l'àmbit legislatiu, si mai participeu en la redacció d'algun reglament, l'àmbit legislatiu seria el normatiu. Àmbit universitari també, hi ha manuals. M'entorno a l'apartat de recursos lingüístics. Us he explicat ràpidament aquesta classificació per tipus, però aquí tenim una altra classificació, que és la de segons les vostres necessitats. Dic, Pep, jo no sé si necessito un diccionari o un manual o un apunt. Jo el que necessito és redactar un escrit processal. O jo el que necessito és fer una remissió a un text legal. O jo el que necessito és indicar un termini. O expressar obligacions. O posar condicions. O signar documents de forma electrònica. No? Llavors, entrem aquí i veurem, per exemple, anem a indicar un termini. Doncs si aquí surt un manual de redacció, vol dir que hi ha un apartat o que es fa referència a com indicar terminis. La data dels documents, com diguem ajornar o ajornament, terme i termini, també hi ha articles especialitzats. I aquests apunts lingüístics que sempre tracten temes així de, ostres, en data o en data? Ostres, no sabia que hi havia diferència. Hi ha una diferència semàntica entre aquestes dues preposicions. És correcte plaça en català? El plazo, en català com ho diguem? Termini. És correcte aplaçar? Ajornar. L'article davant de l'any. El més aviat possible, a me o a mà? Ja us ho dic, amb la nova normativa s'accepten totes dues. La nova normativa, el 2016-2017, hi va haver una nova normativa de la llengua catalana. L'aspecte més mediàtic van ser els accents diacrítics, que es van reduir molt, però també hi va haver altres canvis. No va afectar molt el llenguatge jurídic, però sí que hi ha alguns canvis. És correcte a mig termini? Bé, veieu, hi ha tots els apunts lingüístics i els manuals que parlen sobre com indicar terminis, doncs els teniu reunits aquí, independentment del tipus, independentment de la font. Continuo, el mateix apartat de recursos lingüístics. Si vaig una mica més avall, aquest apartat classifica els recursos segons els aspectes lingüístics que tracta. Això vindria a ser com pensem els lingüistes. Jo quan llegeixo un text, el meu cervell pensa subjecte, verb, predicat, complement directe, la preposició, el connector, penso en gerundis, en infinitius, amb aquestes categories. Jo classifico tota la llengua amb les categories gramaticals, amb les convencions. Que tens dubtes sobre llenguatge inclusiu, doncs si vas en aquest apartat trobaràs tots els manuals que s'han publicat, que n'hi ha moltíssims, sobre llenguatge inclusiu. Quasi bé cada institució ja té el seu manual de llenguatge inclusiu. Alguns estan d'acord, d'altres no tant. Bé, alguns divergeixen. Mots connectors, aquests mots que són tan útils per articular un text. Doncs aquí trobareu de tot. Materials didàctics, dius, però a mi, jo no vull materials didàctics, a mi m'interessen apunts lingüístics. Doncs marqueu en el filtre lateral apunts lingüístics i us comencen a sortir
tots aquells apunts que tracten de connectors. Usos correctes i incorrectes de conforme. En el seu defecte, no ho traduïm en català literalment en su defecto. En vista de o en vista de connectors conflictius de la redacció jurídica. Bé, hi ha molt material. Arrel, arranda, en sede de, com es diu, els efectes de... Tots aquests connectors els trobareu en textos administratius, d'empresa i jurídics, convenis col·lectius... I ja vaig acabant amb aquest apartat. Aquí tenim l'apartat que una mica reflecteix el cervell del jurista. El jurista no pensa en termes d'infinitius gerundis, ell pensa en termes de branques del dret. Jo m'ocupo de dret laboral, jo m'ocupo de dret civil, de penal, o de mercantil, o de drets humans. No? De moment tenim aquestes cinc classificacions. L'any següent esperem fer-ne un parell més, dret processal, segurament farem la nova icona de dret processal, dret immobiliari, també entrarà segurament, i us ensenyo dret laboral. Què hi ha dins de dret laboral, que és el camp que us interessa. No? Acte de conciliació, amè o amà. No? I aquí surt una mica tot. No? Model de clàusula de derivació a la mediació mercantil. El zero i el zerto. O hem de dir eros i ertos. Com ho diguem, això? No? Doncs si ho consulteu en línia, us sortirà un apunt lingüístic del TERMCAT. Entro aquí en el títol o més informació, perquè us vull ensenyar la fitxa ampliada. Quins recursos relacionats hi ha aquí? Doncs, per exemple, tenim altres punts lingüístics relacionats amb sigles. La sigla sense punt, el TSJ o els TSJ, la nova normativa sobre el plural de les sigles. També hi ha, la nova normativa va afectar el plural de les sigles. Altres apunts sobre apostrofació. No, veieu com va... Quan dic a la pàgina web, què fa? Abans us he dit, què fa? Reuneix recursos i els interrelaciona. No? Doncs això és la interrelació. I no només relaciona informació lingüística entre si, sinó també formularis jurídics amb informació lingüística, útil per redactar-los. Me'n vaig al cercador, que és on entrareu directament. Dius, ostres, jo vull trobar el manual de llenguatge sexista, no sexista, de la UGT. Però ara jo no sé si el manual es diu igualitari, de llenguatge no sexista, de llenguatge inclusiu... Bé, és igual, posis el que posis... Es veu bé? No cal que posis manual, o sí, com vulgueu, a través de llenguatge posem sexista, UGT... amb una paraula clau i l'autor, per exemple, doncs el portal us projecta en primer lloc el manual de llenguatge inclusiu. Encara que no sàpigues exactament el títol, doncs te'l troba. I aquí ja també més et surt un model de clàusula sobre el llenguatge no sexista per incloure en els convenis. D'acord? Què més podeu buscar? Un model de finiquito. Com es diu finiquito en català? És que no em surt la paraula, no em surt la paraula. El portal també indexa els recursos a partir d'una sèrie de castellanismes. Com es diu finiquito en català? No? I aquí et surten els apunts lingüístics que et diuen, ostres, com es diu finiquito en català? Despido. Esteu en un procés d'acomiadament o companys estan en aquests processos. Ostres, com es diu? Pots posar acomiadament, pots posar despido i trobaries, doncs, els materials que hi ha dins del portal sobre els acomiadaments. Models, en aquest cas, aquest és un d'Andorra, i aquests són formularis jurídics. Veieu la diferència? Això és un model de document i això és un formulari jurídic. Veieu la diferència? El formulari jurídic és el que... El model de document ve a ser, com us ho diria, un model més de caràcter didàctic. El formulari jurídic ja és un model que està actualitzat d'acord amb el dret vigent i ja està preparat per descarregar i utilitzar. Teniu aquí escrit el treballador pel qual exercita l'opció a favor que l'indemnitzin en un acomiadament. M'interessa, us el descarregueu, l'obriu. No? Aquí veieu, doncs, això en aquest cas és un escrit més jurídic, però ja el teniu redactat. Com us he dit abans, hauríeu d'eliminar el logotip, el títol i el paràgraf de drets. I el text el podeu utilitzar com us vagi millor. Escrit de l'empresa pel qual exercita l'opció a favor d'indemnitzar el treballador en un acomiadament improcedent, demanda d'impugnació de l'acomiadament improcedent,
Veieu què hi ha. I llavors, si en aquests resultats apareix un diccionari, vol dir que en aquest diccionari hi ha la paraula acomiadament, hi ha la definició o la traducció, depenent de si el diccionari és bilingüe o monolingüe. D'acord? Que algú de vosaltres diu, jo sempre tinc dubtes amb el gerundi. Doncs si poseu la paraula gerundi, també podeu posar termes gramaticals. Si poseu la paraula gerundi, sortiran tots els materials sobre el gerundi que hi ha dins el portal. I a partir d'aquí afineu la cerca. No, jo vull un manual didàctic. Aviam, si en trobem, sí. Doncs mira, n'hi ha 6. Doncs vinga, me'n vaig a veure quins manuals parlen del gerundi perquè sempre m'equivoco i vull aprendre. Doncs aquí et trobes els manuals didàctics que parlen, que tenen un capítol sobre el gerundi. Fallo, com es diu fallo en català? El si escau, si s'escau, us sonen aquests connectors que són molt típics de la redacció jurídica i administrativa, la signatura electrònica, com funciona, quins són els nous criteris, tot això, amb paraules clau, poseu al cercador i us van sortint els recursos. I amb això ja vaig acabant la presentació de l'interfície. És un portal que el primer any vam recollir dades de visites i més o menys hi havia unes 1.000 visites al mes. Aquest any ja estem a punt d'arribar a les 2.000 visites al mes. O sigui, estem molt contents perquè està generalitzant i està esdevenint un portal de referència. També tenim ja més de 1.000 subscriptors en el butlletí de notícies, que jo us encoratjo a subscribir-vos. És ben bé només posar l'adreça electrònica aquí. I no som gaire pesats, com a molt fem un butlletí al mes i a vegades no tots els mesos enviem butlletins i informem de les novetats, quan indexem nous materials, quan fem jornades, formacions, doncs ho donem a conèixer en els butlletins de notícies. I amb això acabo, vull que us quedeu amb aquesta idea, que és un portal que està esdevenint referent en l'àmbit de la redacció jurídica i administrativa, és gratuït, és en línia i no sé si ho és, però almenys ho vol ser fàcil, no?, d'utilitzar i fer-vos a vosaltres la feina fàcil. O sigui, espero que us sigui útil. Acabo la presentació aquí mateix i ara el que vull fer és una part més pràctica de dir, molt bé, anem a veure per això amb un document real quins són els aspectes que hi trobo que em poden ser útils. He agafat un conveni col·lectiu, aviam que si obro el document, tinc aquí, que és el conveni del sector de la indústria siderometal·lúrgia. Primer us ensenyaré alguns aspectes a la pantalla i després us deixaré temps perquè apliqueu una mica el que us ho explicaré, d'acord? Després us deixaré temps perquè pugueu revisar, després us demanaré que reviseu les clàusules que teniu en el full. Per exemple, de l'article 1 i el 2, no entraré a fons, d'acord? Alguns aspectes que estan regulats són les majúscules, perquè al darrere de la regulació de majúscules hi ha la voluntat que hi ha d'haver una certa unificació en tots els documents. No podem posar les majúscules com vulguem, no? I menys en un mateix document. Si tu decideixes que parts d'anar amb majúscula, a tot el document parts d'anar amb majúscula. En aquest cas, de fet, ha d'anar amb minúscula, d'acord? Per tant, qüestions que apareixen en els documents, en aquest conveni col·lectiu i que estan regulats. Les majúscules, com la majúscula de parts. Subscriure'l, aquí fa referència al conveni. També es regulen, es fixen les combinacions lèxiques, és a dir, quin és el millor verb per dir fer un conveni. Hi ha una tendència a utilitzar la paraula celebrar. Celebrem un contracte, celebrem un conveni. Llavors hi ha recomanacions lingüístiques que diuen no es diu celebrar, es diu subscriure, com està ben utilitzat aquí. Per allò disposat, aquí tenim una estructura que serveix per introduir un marc legal. Per allò disposat és correcte? Títol, màrcula T, en minúscula també, és un aspecte que regulen els recursos lingüístics del llenguatge jurídic. Estatut dels treballadors, les denominacions dels documents legals, també són aspectes que regulen tots aquests manuals de redacció. D'aquests aspectes, n'hi ha alguns que són correctes i n'hi ha alguns que són incorrectes. Per exemple, la P de parts ha d'anar en minúscula, parts no és cap nom propi. Subscriure el perfecte, ha evitat aquí és una oració típica en què es veu la paraula celebrar. Per celebrar el conveni, per...
hem d'evitar la paraula celebrar, en català i castellà també, crec, o ara hauria de revisar, però celebrar és, se celebren actes, se celebren rituals, se celebren festes, se celebren reunions, però no se celebren convenis. Es formalitzen, es subscriuen. Anem a veure el portal. Si jo poso aquí subscriure conveni, sortirà un apunt lingüístic que parla d'això. Celebrar o concertar un contracte. Ara no hi entrarem per agilitzar-ho, però anem bé de temps. Sí, no? El que diu aquest apunt lingüístic és que es poden fer altres verbs, subscriure, formalitzar, signar un conveni o un contracte. De la mateixa manera que de la majúscula de parts, també trobem la majúscula de títol, estatut i treballadors. Només de posar majúscules aquí, us sortiran molts materials, molts manuals de majúscules. Ja us avanço que n'hi ha bastants. Però si acotem una miqueta i poses majúscules estatut, per exemple, o podríem posar document legal, doncs ja et surt un material didàctic que inclou un capítol sobre com posar les majúscules en les denominacions de lleis. I aquí ja veiem que ja hi ha apunts que ja van més al gra. Majúscules i minúscules, documents i tramitacions. Si fem un consultant en línia, entrarem a l'Optimot i aquí ens expliquen com funcionen les majúscules. Justament el tercer exemple és el de l'Estatut dels Treballadors. No? Ja ho veieu. Estatut es manté en majúscula, però treballadors és en minúscula. I és perquè la norma diu que només s'ha de posar majúscula a la primera lletra que designa la llei. Evidentment, si el títol de la llei i en noms propis, evidentment van en majúscula. Però si són noms comuns, com és treballadors, com és aquí projecte de llei d'ordenació dels ensenyaments, tot això són noms comuns. I hi ha la tendència a posar sempre moltes majúscules en els noms de les lleis. D'acord? Tot això està regulat. I aquí tenim aquesta expressió, allò disposat. Un pot dir, però si això és català, allò és una paraula catalana i disposat és un participi que és correcte. Cert, però aquí obro una mica el parèntesi, cada llengua té el seu geni, no? Es diu, als lingüistes ens agrada dir-ho així, cada llengua té el seu geni. Què vol dir això? És evident que cada llengua té les seves pròpies paraules, en català no diguem buzón, hem de dir bústia, no diguem plas, hem de dir termini, però a més també té les seves pròpies estructures, és a dir, les paraules tenen la seva pròpia manera d'interrelacionar-se. No? I en català l'ús d'allò més participi no és genuí, si s'utilitza és per interferència del castellà. Això passa en moltes llengües, el castellà també rep interferències de l'anglès, el francès rep interferències de l'anglès i al revés, i també del castellà també rep interferències del català. Hem de vetllar sobretot per aquestes estructures perquè són les més invisibles. No? Aquest tenir que, no? Que diguem en català, és a veda en català. Aquestes estructures són les més invisibles i no són genuïnes de la llengua. En el català el que utilitza és un article més una oració de relatiu, en general. Que això m'interessa saber més sobre aquest tema. Doncs si ens anem al portal, aviam, aquí el tinc. Si ens anem al portal, en el cercador, i poso allò, no poseu disposat, tot i que potser ho trobaria, perquè és l'exemple típic, però si poseu allò més participi, hauria de sortir un document que parla d'aquests casos. És aquest, la conjunció que, l'omissió de l'article i l'article l'u, perquè això és la traducció de lo dispuesto, en castellà. Llavors, si entreu aquí, veureu, això és té un caràcter més didàctic, però ja hi ha exemples de bona praxis i de mala praxis. Si ens anem a l'article lo, segurament, mira, lo establecido en el Código Civil, lo dispuesto por el artículo, no? I aquí ho diu, allò disposat no és correcte. Veieu, com des en el compendium hi ha molt material que permet la redacció dels documents. Anem a veure més clàusules. Aquesta. Aquí em fixo amb els verbs. Diu, la retribució de les persones contractades per a la formació i l'aprenentatge serà determinada en proporció al temps de treball efectiu i en cap cas podrà ser inferior al salari mínim interprofessional. Ta, ta, ta. Molt bé.
I a la segona frase diu: la retribució per a les persones contractades per a la formació i l'aprenentatge de primer, segon i tercer any, respectivament, és l'establerta a continuació i que percebran el seu import per 14 mensualitats. Algú sap què passa amb aquest temps verbal? Pregunto, abans de jo donar la resposta. Els futurs són incorrectes. El present és correcte en aquest cas. Per què? En català, com en francès també, la persona que redacta, en aquest cas és un conveni, però també afecta les lleis, també afecta els reglaments, també afecta els estatuts, també afecta contractes. El redactor que redacta aquest tipus de textos adopta la perspectiva que la llei és vigent en el moment que es llegeix. El castellà adopta la perspectiva que serà vigent en el futur. Per això utilitzen aquest futur. Són matisos petits, no? Però fa que en català tinguem aquest ús de futur, que això es diu futur d'obligació, els lingüistes ja el tenim etiquetat, aquest futur, és el futur d'obligació, que és incorrecte en textos legislatius o normatius com aquest. D'acord? I a més, el futur d'obligació serveix per expressar obligació. Llavors, en català, quan tenim aquesta necessitat d'expressar obligació, ja tenim les estructures de la nostra llengua. Quines són? Haver de, no? Dius, ostres, això, justament aquesta frase, diu: la retribució de les persones contractades per a la formació i l'aprenentatge ha de ser determinada en proporció al temps. És que és una obligació, no? I aquí és molt important utilitzar un verb que expressi obligació. És molt important. I en cap cas pot ser inferior al salari mínim interprofessional. Val? Igual a baix. Llavors, sempre que s'hagin d'expressar obligacions, en català tenim haver de, es comprometa, les parts, l'empresa es comprometa a treballar per... tenim una sèrie de recursos, que els trobareu, us en recordeu que us he ensenyat aquell apartat de recursos lingüístics que diu per expressar obligació? Si feu clic allà trobareu una sèrie de punts lingüístics que parlen sobre quines són les estructures. I després també, a vegades, no sempre expressem obligacions en els convenis. A vegades també el que fas és definir, explicar com ha de ser, no? Llavors utilitzem el present. Val? En català s'utilitza el present, resum. En català s'utilitza el present per redactar les normes. I quan vols expressar obligació, s'enfatitza amb les perífrasis que tenim. Haver de, es comprometa, cal... Si ens anem al portal i poseu, per exemple, futur d'obligació o futur conveni, no sé si trobaria, perquè és un temps verbal molt... No, sí que ho troba. Us trobo un model de conveni regulador, però també us troba el futur d'obligació, un material didàctic que parla sobre això. Justament és un material que vaig fer a la UOC, vaig fer el curs de llenguatge jurídic. També hi ha fitxes de l'Optimot, no? Ja us ho diu. I més, aquesta fitxa està enfocada des de la traducció, perquè és... Bé, és un aspecte que s'ha de tenir en compte a l'hora de traduir del castellà al català. Aquests futurs es tradueixen en present. A criteris de redacció, contracte i conveni, no ho sé, no m'ho conec tot, però és probable que també es menti aquest ús verbal. Més cosetes. Aquí assenyalo el que són abreviacions, abreviatures, sigles... símbols, i és que també això també està regulat. Això, els lingüistes en diguem convencions. Per què es vol regular tot això? Doncs perquè hi hagi una certa unificació, perquè en un document, si algú vol posar el percentatge amb aquest símbol, doncs que a la frase següent hi apareixi també el símbol, que no surti escrit amb lletres, o que si surt separat amb un espai o sense espai, tot això està una mica regulat. Les sigles, hi posem punts o no? No, no hi van punts a les sigles. DNI, se sol veure punts a DNI, és incorrecte. Número, com hi ha una abreviatura estipulada de número, aquesta és correcta. Però a vegades veus moltes coses diferents, i a més en un mateix document. Doncs des de l'assessoria lingüística es recomana que sigueu coherents. Si feu un document llarg, això és útil en documents llargs, digueu: jo veuré això d'aquesta manera i utilitzo aquesta. Si us interessa dir, ostres, i quina és la manera d'abreujar el Codi Civil de Catalunya? Quina és la sigla? CC? Però clar, em confongo amb Codi Civil Espanyol. Com ho faig? Dins el compèndium poseu sigles, abreviatures en el cercador i trobareu molts manuals i glossaris d'això. D'acord?
aquí, què tenim en aquesta clàusula? Jo us he marcat aquestes lletres perquè són qüestions de majúscules i minúscules que estan regulades. També tornem a tenir la denominació del document Estatut de Treballadors, la denominació de la llei, que abans ja us ho he dit, llei, la primera en majúscula però la resta en minúscula. Aquí tenim l'empresari barra empresària. Què fem aquí? Us hi trobeu? Per raó de gènere, però com ho aconsegueixo? No? Hi ha molts manuals de llenguatge, de llenguatge inclusiu en el compèndium. Jo ara us ho dic una miqueta, us llanço les quatre pinzellades. Per exemple, l'ús de la barra es recomana sobretot en formularis, no? O en taules o formularis en què no hi ha gaire espai. O en aquells documents que s'han d'emplenar i pot ser un home o una dona. D'acord? Però en documents redactats com els convenis no es recomana. Es recomana o un mot col·lectiu, l'empresariat. I si no és gaire natural, desdoblar. L'empresari o empresària, per exemple. O l'empresari i empresària. D'acord? Es recomana desdoblar. Aquí, tornem a tenir delegats. Delegades de prevenció. Doncs jo aquí posaria delegats i delegades de prevenció. Posaria així. Fixeu-vos aquí baix. L'acord s'ha de comunicar. Aquí ho utilitzen bé, eh? Perífrasi d'obligació. No l'acord es comunicarà immediatament. No, no. S'ha de comunicar. Perfecte. La qual, en 24 hores, ha d'anul·lar. Una altra perífrasi que expressa obligació. Aquí està bé. I aquí dalt, jo crec que també, eh? D'acord amb el que estableix, bla, bla, bla. L'empresari no adopti... no, la representació legal d'aquestes podrà acordar. No, aquest hauria de ser un pot acordar. Eh? Ara m'hi he fixat. Hauria de ser amb... en present. Amb això acabo aquesta exposició d'aspectes lingüístics. Ja heu agafat quatre clàusules d'aspectes lingüístics que ens plantegem els lingüistes. Ja veieu que hi ha aspectes convencionals com les majúscules, les abreviatures, les sigles, els percentatges, tot això són coses que es fixen d'una manera per ser coherents. Després hi ha aspectes que afecten els temps verbals, que, per tant, aspectes més gramaticals, i després hi ha més aspectes d'inclusivitat, no? De com utilitzem un llenguatge inclusiu per utilitzar expressions que representin tant homes com dones. Posem en pràctica tot això? Va, que fa molta estona que parlo. Llegiu les clàusules que us hem repartit. Aviam si trobeu aspectes per millorar. Alguns d'ells n'he parlat ara, d'altres no, però els veurem com a nous aspectes. Posem en comú, sortiran moltes coses, eh? Jo us aniré, també tinc ganes de comentar-ne d'altres, sobre el tema de la comunicació clara, sortirà amb aquestes clàusules. Si no tractem tot, no passa res. Del primer fragment, l'article 30, treball a distància, teletreball, aquí què heu trobat? El s'ha de regular, aquest futur d'obligació que us acabava d'explicar. L'heu detectat? S'ha de regular. Això ho hem d'expressar amb una obligació. O es regula? Jo crec que està bé. Millor aquí expressar obligació. S'ha de regular per la legislació vigent. Com? Exacte, molt bé. Informació supèrfula, fora. Sí, senyora, per la legislació vigent. Un altre aspecte. Són diferents. Al compèndium, si poseu teletreball o treball a distància, surt un apunt del Parlament que parla d'aquests dos conceptes. El que explica és que a vegades s'utilitzen com a sinònims, però en àmbits especialitzats, que és el cas del vostre, hi ha matisos. I és que, si us recordo, el teletreball implica l'ús de noves tecnologies. I podríem dir que el teletreball és un tipus de treball a distància. És a dir, de treball a distància n'hi ha molts. Un d'ells és el teletreball, que és el que ha sortit recentment arran de la pandèmia, sobretot s'ha incrementat moltíssim. I això s'explica aquest matís semàntic en un apunt lingüístic del Parlament. Llavors està ben utilitzada la I del treball a distància i del teletreball, però hauria de ser en plural, no, Albert? S'han de regular. Molt bé, el treball a distància i el teletreball s'han de regular, sí senyora.
la barra, una companya em feia així, la barra, que qüestionaves aquesta barra, no? No és la millor manera, podries posar tranquil·lament una I. La majúscula també, aquesta majúscula aquí tampoc té cabuda, és un nom comú. Treball i estància i teletreball. I després o expliques el treball i estància i el teletreball s'han de regular per la legislació vigent. I les comes quan està nomenant la llei? Es posen totes aquestes comes? Molt bé. Aquesta qüestió també, si poseu puntuació lleis en el compèndium trobareu apunts, materials que en parlen, us ho explico. Aquí tenim la denominació completa d'una llei. Llei 10/2021, la data i el títol. Les comes tenen dues funcions. Una, quan hi ha la denominació completa, ara parlo, acotar la data, coma d'obertura, coma de tancament. Les marco en vermell perquè és el color que tinc ara, però aquestes són correctes. Coma d'obertura, coma de tancament, per acotar la data. I si la frase segueix, que és el cas, també una altra coma per acotar el títol. El que ens està dient que aquí acaba el títol. Això és el que ens està dient aquesta coma. D'acord? El que passa que no sempre ens trobem les lleis esmentades de forma completa. A vegades la data se la mengen, o com que ja l'has expressada a l'inici, no cal repetir-la. O a vegades només hi surt el número de registre i la data, i el títol no surt perquè és molt llarg. Hi ha diverses maneres, no? Si us trobeu la llei amb la data soles, doncs igual, coma d'obertura i coma de tancament per acotar la data. I si ens trobéssim la llei sense data, mantindríem aquesta coma aquí, que seria obertura pel títol, i la coma final, que seria de tancament. D'acord? Teniu material en el compendium que explica això? Teniu material. Per què aquestes comes? Quina explicació hi ha al darrere? Doncs perquè el seu ús és explicatiu. El nom i cognoms de la llei, és a dir, el que ens serveix per identificar-la, és això d'aquí davant, llei 10/2021. No hi ha cap altra llei que sigui de 10/2021. És aquesta. Això és el que l'especifica. I tota la informació extra que posem al darrere, la data i el títol, tenen una funció explicativa. Per tant, van entre comes. Les dues maneres són vàlides. El Parlament de Catalunya n'ha optat per una, que ara no, sempre m'ho confong i sempre ho haig de consultar, però per ser coherents, no perquè sigui una incorrecció. Hi ha molta vacil·lació amb això. Hi ha molta vacil·lació. Canvio de clàusula. Déu-n'hi-do, les coses que he comentat aquí. Fragment 2. Empreses de treball temporal. Què heu trobat en aquesta? Exacte. Les majúscules. És un nom comú. Aquí du majúscula perquè és inici de frase, d'acord? Però la resta és minúscula. Segons el disposat. Això és la traducció literal de lo dispuesto. En l'exemple que hem vist abans, quan el redactor havia intentat arreglar amb un allò disposat, però tampoc no era correcte. Segons, per tant, aquí, segons el que disposa l'article 9 i segons com, directament, segons l'article 9. Si volem fer una redacció més concisa, segons l'article 9. I si voleu posar el verb disposar, doncs segons el que disposa l'article 9. A la data, sí. Ah, exacte, aquí falta una coma. Després de 4 falta una coma. I aquí, després d'aquest 9, també falta una coma. No hi ha cap punt entre mig de tota aquesta frase, no? Està tot connectat amb comes. Sí. I costa una mica d'entendre. Sí. Jo hi posaria un... Sí, ara intentem reformular aquesta frase perquè s'entengui. Quins canvis faríeu?
Com? Baixar? Dic per reduir una mica el text. Si és necessari que consti el que mentre duri la seva vigència a la segona línia. Jo crec que aquest mentre duri la seva vigència és una mica redundant, és a dir, és evident que quan aquest article no sigui vigent no s'haurà d'aplicar. Aquesta frase, mentre duri la seva vigència, la podríem posar a totes les clàusules, no? Quan diuen, segons aquest article, mentre sigui vigent, segons aquest article, mentre sigui vigent, potser jo crec que ho podríem eliminar. Si no hi ha una raó jurídica que se m'escapa, això també s'hauria de veure, però jo el que faria aquí seria posar uns dos punts, no? Aquí hi ha la direcció de l'empresa haurà, que ha de ser un ha de facilitar a la representació legal dels treballadors dos punts. Informació sobre cada contracte de posada a disposició. El motiu de la seva utilització. La còpia bàsica del contracte o de l'ordre de serveis. I en aquest, en el termini dels, en aquest s'hauria de mirar aviam si afecta un document o afecta tots, perquè si afecta tots el podem posar a l'inici. Sí. Aquí es pot, ens està enumerant una sèrie de coses. Es poden obrir dos punts i fer la llisteta i es podrien obrir dos punts i fer la llista però vertical, que això és molt clar. Llavors aquí sí que això és una estratègia de comunicació clara, que s'està, que es vol, que en aquest paràgraf encara també és una mica, és petitet, però a vegades es fan llistes molt llargues. Dius, obres dos punts i fas una llista. I és superclar. Va en minúscula, això va en minúscula, sí senyora. Això va en minúscula. Aquest futur ha de ser present. I aquí també tenim una majúscula, direcció va en minúscula. Perquè en el cas de representació, representació també va en minúscula. Eh? O sigui, sí. No hi ha cap majúscula, sí. I empresa també. Obro un petit parèntesi. Hi ha un criteri de majúscules que afecta els càrrecs i les funcions. I és que tots els càrrecs i funcions van en minúscula. Per què? Per què es va estipular així als anys 80? Perquè hi ha una voluntat de democratitzar el llenguatge, hi ha una voluntat de dir, els anys 80, entrem en una democràcia, homes i dones som iguals davant la llei. Aquestes majúscules en càrrecs i funcions són majúscules reverencials, que es diuen. I els criteris lingüístics van fixar que no hi havia majúscules reverencials, que el director es feia en minúscula, la recepcionista en minúscula, la metgessa en minúscula, és igual, la presidenta en minúscula, el rei en minúscula, això hi va haver un, el castellà no ho va adoptar, no ho va adoptar als anys 80, però hi va sortir un manual sobre l'estil de la justícia, crec que allà, en aquell manual, el 2011, es deia que el rei anava en minúscula, d'acord? No sé si a la pràctica es fa, no ho sé, no he fet cap anàlisi. A vegades hi ha molta distància entre el que diu el manual en aquestes majúscules, jutge en minúscula, no? Llavors jo en el sector que també corregeixo molt, doncs jutge normalment ho veig en majúscula, però els criteris diuen que jutge va en minúscula, fiscal, procuradors, advocats, lletrats, en minúscula. I és per això, perquè hi ha aquesta voluntat d'igualar les persones davant la llei i davant de l'administració, d'acord? Què més comento aquí? ETTS, aquesta apòstrofe S, no està bé per fer el plural de les sigles. La nova normativa diu que o deixem la sigla tal qual, ETT, i a vegades es pot marcar amb l'article, en aquest cas no hi és l'article, d'acord? O bé, marquem amb una S petita, minúscula a sota. Era el cas de... Abans ha sortit en el portal, no sé si us hi heu fixat. Sí? Si poseu aquí plural sigles... Ho explica amb un exemple del TSJ i amb el títol hi ha el TSJ o els TSJs, no? I aquí explica la nova normativa, no? Les dues opcions són possibles, d'acord? Sense S petita i amb S petita. L'apòstrofe F no. Més cosetes, aviam. Ens anem al de la garantia salarial. L'heu llegit? No s'entén gaire. Costa una mica d'entendre. No hi ha cap punt. Obro un parèntesi sobre el dret a entendre. Cada vegada més es parla del dret a entendre del ciutadà.
Per exemple, va començar amb una directiva de la Unió Europea sobre l'àmbit del consum, que parlava, que s'estipulava que els consumidors tenen el dret d'entendre què signen, no? en l'àmbit de les botigues, dels comerços, per exemple, o serveis. Això és de l'àmbit del consum. A Espanya hi ha la carta, ho dic de memòria, però crec que és la carta de drets de les persones davant la justícia, que també hi ha la frase que diu que les persones tenen el dret d'entendre la sentència. Si et condemnen a anys de presó, tens el dret d'entendre el text que t'està condemnant, no? I llavors aquí s'apel·lava als jutges a escriure d'una manera doncs, més clara perquè siguin entenedors aquests textos jurídics tan complicats. No vol dir baixar el rigor, vol dir escriure d'una manera més clara. Hi ha tota una sèrie d'estratègies. Què més? Hi va haver-hi tot un congressos internacionals de dret en què es va fer, no recordo el nom, era una cumbre iberoamericana de derecho, i participava a Espanya, i participava a Andorra, i hi havia tota una secció dedicada al llenguatge jurídic, i allà també es va comprometre els països a que s'havia d'anar treballant en pro d'un llenguatge clar, d'un llenguatge planer. Fa poc s'ha aprovat una ISO nova, internacional, que és la ISO, en anglès encara és, The Plain Language, de llenguatge planer, de comunicació clara. I és una ISO que ja es vol extrapolar aquí a Espanya i ja s'està traduint al castellà. No és una ISO de requisits, és a dir, no serà obligatòria, però és una ISO de directrius. No? I a vegades aquestes ISOs doncs, ja comencen a ser referents i llavors ja es comencen a desenvolupar sistemes perquè les empreses o institucions s'adecuin al que estipulen aquestes ISOs. I aquesta és la gran novetat, no? Que hi ha aquesta ISO que es va aprovar aquest any, 2023, i estem esperant doncs, que es pugui implementar i arribi a tots els sectors, administració pública, justícia i també empresa. No? El treballador ha de poder entendre el contracte laboral. No? Jo recordo un cop vaig treballar uns anys per la Generalitat i vaig signar el contracte i el contracte era tota l'estona remissions a lleis. No? Dic, mira, aquí m'explicaran, no sé, els dies de vacances, no? Que és el que mires. S'ha de consultar l'estatut, no recordo, de l'empleador públic, em penso que era, el funcionari públic. Això, la llei que regula no sé què administratiu, i era com, ostres, no tenia clàusules normals, era tota l'estona remetre a la normativa que regula, però clar, el treballador ha de mirar, s'ha de llegir una llei per saber totes les seves condicions laborals i en aquell moment ho vaig trobar molt estrany i ara que jo també estic doncs, treballant en projectes de comunicació clara doncs veig que dic, ostres, això no pot ser, s'ha d'expressar bé. De fet, hi ha tot un corrent que es diu legal design, no sé si ho coneixeu, que és, ja comença a haver-hi molts dissenyadors gràfics que agafen un contracte laboral i dissenyadors gràfics amb coneixements de dret i munten un nou disseny dels contractes perquè els treballadors ho entenguin, o convenis reguladors, no? De persones que s'han divorciat i a la qüestió dels fills, aquest document s'ha d'entendre. I si es pot mostrar gràficament la informació jurídica, evidentment amb la clàusula, però després un gràfic, doncs i això està agafant volada. No sé fins on arribarà, però de fet en el 2024, en el compendium, volem fer un nou apartat de comunicació clara i ens agradaria apostar doncs, per fer un conveni regulador amb aquest legal design i un contracte d'arrendament i un contracte laboral. No sé si arribarem a tot, perquè costa, però aquesta és la intenció, de crear un nou apartat sobre comunicació clara. Frases com aquesta, la de l'article 43, doncs, són poc clares. El nostre cervell està configurat de tal manera que entenem sempre millor la informació si ens expressen primer el subjecte i després el verb i després l'objecte. El nostre cervell està configurat de tal manera que entenem sempre les formulacions positives. Imagina't, has de presentar un document, mires l'apartat termini i et diu no s'ha de presentar abans del 15, des del dia... Però jo vull saber... El nostre cervell entén més les frases curtes que les frases llargues. Amb això sóc una mica crítica, perquè una frase llarga ben construïda, ben puntuada, s'entén. Però és veritat que si són com més curtes, menys possibilitat tens de fer males construccions. No? Per tant, hem d'intentar utilitzar aquestes estratègies a l'hora de redactar. Aquí, per exemple, es podria posar un punt en aquest... Aquí. La primera frase parla d'una revisió tècnica, no? Et diu una condició, si es constatés oficialment per l'Institut, bé, aquí hi ha un tema de subjectes, ara no hi entraré, i d'impersonal,
aquí t'expressa una condició i sobre una revisió tècnica. Molt bé. Quan s'ha de fer aquesta revisió tècnica? Qui t'ho explica? Després, en què consisteix aquesta revisió tècnica? Aquesta segona idea, que te l'introdueixen aquí amb un gerundi, doncs és ideal per dir, punt, i recuperes l'antecedent. Aquesta revisió tècnica consisteix, o ha de consistir, si vols expressar bé l'obligació, ha de consistir en aplicar les esmentades taules, aquí hi ha un tema d'ordre, esmentades hauria d'anar darrere, en relació a la primera frase, què hi trobeu? No, quines majúscules? No, aquestes estan bé. Les denominacions oficials d'organismes, UGT, no? Unió General de Treballadors, totes, cada paraula, cada nom i cada adjectiu. Parlament de Catalunya, Ajuntament de Barcelona, Institut Nacional d'Estadística. Si són òrgans formalment constituïts, van en majúscula. Hi ha el condicional, bueno, i a més aquí hi ha un subjuntiu, que aquest tampoc està bé, però no vull entrar en temes de subjuntiu. El que vull entrar és que jo vull el subjecte en primer lloc. Oi que mal expressa la frase? Doncs digue-m'ho. Si l'Institut Nacional d'Estadística constata oficialment, no? Llavors... posa'm en aquest ordre. De fet, aquí tenim aquest es constatés. Això és una construcció que utilitzen les llengües per expressar impersonalitat, que s'utilitza quan no es coneix el subjecte i resulta que aquí es coneix. Llavors, no és correcta aquesta oració, d'acord? En el compendium, no sé si ara on es parlaria de... amb apunts de sobre la veu passiva, probablement també es parli d'aquests ordres impersonal. Ara dubto de si hi ha documents que ho parlen des d'aquesta perspectiva, però potser sí, podeu trobar. En l'apartat de veu passiva podeu trobar explicacions sobre els ordres ideals de la frase, què cal fer prevaldre i què cal evitar. Ah, exacte, sí. Canvia, molt bé. Canvia la conjugació per fer la concordança de temps verbals. Aquí es pot deixar el futur, perquè les construccions condicionals permeten l'ús de futur. A l'apartat sobre condicions del compendium teniu aquesta informació lingüística. Jo no us vull fer una classe de gramàtica i parlar de complements directes i condicionals, però fer-hi referència. I els que no, que sapigueu que si poseu condicionals al compendium, doncs sortiran, us explicaran quines són les estructures condicionals correctes en llenguatge jurídic. I aquí sí que hi ha el jurídic, el futur. El futur té cabuda en aquestes construccions, d'acord? Es pot utilitzar correctament. Què més us volia comentar? Fragment 4. Vinga, i anem acabant. D'aquí, no sé si algú... És veritat, el 4. No volia comentar el 4, per això, però bé, el comentarem. És aquest, oi? Article 18, racionalització. La companya diu, aquest 4 s'ha d'expressar amb lletres. És cert. Però bé, això ja és un criteri lingüístic i fins i tot editorial, no? Que cada editorial estipula, els diaris estipulen quan s'han d'escriure les xifres en lletres o números. No hi vull entrar aquí, perquè no és tan jurídic, és més editorial. És amb la formulació dels objectius. ABC està bé. La majúscula està bé, està bé, està bé. Sí, perquè ho interpreten com oracions i veieu que aquí acaba un punt, doncs representa que són oracions independents. Té a veure amb les nominalitzacions. Quan s'expressen els objectius, s'utilitzen verbs. I a més, l'estil verbal és molt més clar que l'estil nominal. Els noms sempre són més abstractes. Què és la simplificació? En canvi, si diu simplifica la feina, ostres, és molt més clar.
amb infinitiu, és el que he dit, no? No sé, oi? Per tant, com ho hauríem de dir? Quatre objectius següents. Simplificar la feina, analitzar els rendiments, normalitzar les tasques, fixar la plantilla de personal. Els objectius s'expressen en infinitiu i, a més, s'entenen més sempre. L'estil verbal sempre s'entén més que el nominal. I a l'article 41 també té a veure amb la comunicació clara. Heu detectat alguna... Què podem millorar aquí? Posar-ho al revés. El lector, quan comença a llegir aquí, va llegint, no troba el verb, el cervell ja es col·lapsa. O sigui, no pot emmagatzemar tota aquesta informació al cervell. El verb el té aquí, figuren. Fem-ho al revés. Comencem la frase per figuren com a annex. Com a annex, o no sé si estaria numerat. O figuren en l'annex, taules de retribució salarial, no sé què. Dos punts, les taules, els annexos, hauria de ser OS del conveni, les pagues, etcètera, etcètera. Aquí el que volia remarcar és aquest ordre. Canviem aquest ordre i s'entendrà molt més bé. Preguntes, ja vaig acabant. Preguntes, dubtes. Sí. Concreta de dir, mira, posem-ho així d'aquesta manera perquè tothom se sentirà més còmode. Però moltes vegades crec jo que se copien maneres d'escriure d'això, perquè dius, a veure, tipo Gonzalo de Berceo, no? Sí. I és veritat que jo me n'adono ara, perquè quan ho escrius no... Ja. Penses que queda molt, no? Sí. Mira, comento dues coses. En la comunicació clara, en aquests congressos i jornades, jo vaig assistir a un fa dues setmanes que es va fer a la Diputació de Barcelona, es deia que les persones que saben molt d'un tema, tothom amb el seu tema, té dificultats per expressar allò que sap de manera clara, perquè et costa molt posar-te en el marc mental de l'altre. I això ens passa a tots, això ens passa a tots. Costa molt empatitzar, costa molt dir quina és la informació que has d'explicitar perquè m'entengui. I de fet té un nom en psicologia, això és estudiar en psicologia, té un nom que jo crec que és la maledicció del coneixement, en diuen. És un concepte en psicologia que estudien com aquests experts, no, aquests professors universitaris que són excel·lents, que tenen premis, però a l'hora de fer la classe no transmeten bé el coneixement, no? Perquè ells estan en aquest món d'expertesa i costa molt adequar-te al teu destinatari, al marc mental del destinatari. I això se'n parla molt a la comunicació clara i s'estudia. I un dels projectes que estan sent més així capdavanters i que són vigents és el projecte que està fent la Universitat de Barcelona amb l'Agència Tributària Catalana Espanyola perquè quan arribin les cartes als contribuents s'entengui bé. M'embarguen a mi o embarguen al veí? Aviam, però jo recordo que vaig veure una carta d'un embargament que jo pensava, mare meva, però m'estan embargant. No vaig entendre la carta, tenia 4 pàgines aquella carta. No, resulta que era un client que l'embargaven, però em vaig espantar molt. Una multa. No, a vegades ara són més clares, però abans, i on t'haig de pagar? No? I quan haig de pagar? No? Jo, doncs, s'han fet estudis i el que s'arriba a la conclusió és que si en una multa està ben explicada, la gent paga, es recapten més impostos. No? Si et diuen, has excedit de la velocitat, són 100 euros, però si pagues en menys d'un mes són 50,
i has de fer clic aquí, això és comunicació clara, però clar, tens tants elements en el paper de la multa que no saps, no? I al final allò es queda, ja ho faré, i has d'acabar pagant 100 euros. No? I això passa molt, passa moltíssim. Llavors l'Agència Tributària s'ha adonat que si s'expressa bé, i l'estan ajudant tot un equip de lingüistes de la UB, arriba més al contribuent, menys queixes, menys reclamacions, menys despesa de personal per atendre tot això, i recapten més impostos. I dins els terminis convenients, no? I d'això ja se'n parla molt. Hi ha molts projectes internacionals que també, doncs, des d'Amèrica Llatina, la Facultat de Dret de Buenos Aires també està fent molta cosa perquè les lleis siguin fàcils d'entendre. No sé, hi ha molts projectes. Ara us he dit aquests, per exemple, a Bèlgica també van reformar tota la carta de drets del detingut, una persona quan la detenen. A Bèlgica els donaven un paper, un document de 4 fulls, tot redactat, llenguatge jurídic. Resulta que els drets necessaris en aquell moment, que la persona detinguda està estressada, vull dir, no entendrà llenguatge jurídic, els drets necessaris per aquell document de la detenció estaven a l'última. T'havies de llegir tot el document, començaven a parlar dels drets, si vas a judici, els drets de si no sé què, si no sé quantos, i a l'última pàgina hi havia els drets necessaris en aquell moment que estaves a comissaria, no? I això s'ha reformulat amb icones, amb colors, amb un llenguatge més planer. S'estan fent moltes coses en aquest sentit, moltes. Per què deies, per què arrosseguem aquest llenguatge tan fosc? Jo crec que el llenguatge jurídic castellà s'ha forjat en una època en què hi havia moltes monarquies i moltes dictadures. És una època en què hi havia molta desigualtat social. El juez, vuestra il·lustríssima, és el seu. Hi havia molta distància respecte al ciutadà. I es forjava amb aquest llenguatge, el llenguatge jurídic s'ha forjat en aquest ambient, en aquesta cultura. Per això també hi ha moltes expressions barroques en castellà que no trobem traducció al català. Per què? És que quan hi havia aquestes monarquies i dictadures, segle XIX, segle XX, estava prohibit el llenguatge jurídic català, no? Estava prohibit en aquest. Si no es feia servir, no hi havia necessitat de traducció, doncs ja no es creava terminologia. En tiempo y forma, como mejor procede en derecho, a mayor abundamiento, són aquests connectors tan barrocs al castellà que tu ara mires un diccionari i a mayor abundamiento te'l tradueixen com a més. Dius, d'acord, és aquesta la idea, però no sona igual. Per què li falta? Doncs, perquè en aquell moment que hi havia aquests règims més dictatorials, més monàrquics, que hi havia tot aquest barroquisme a l'hora d'escriure, es fixava aquesta fraseologia i no es traduïa al català. Quan es va traduir al català ja era en època democràtica. I ja van entrar principis de comunicació clara als anys 80 a Catalunya. I per això es van estipular aquestes traduccions amb un registre més estàndard. Què em trobo jo com quan corregeixo documents jurídics? Que no s'utilitzen. Que els advocats volen, els agrada la terminologia més recargolada, no? En tiempo y forma, en temps i forma, como mejor procede en derecho es tradueix literalment, a mayor abundamiento es tradueix literalment, a major abundament, i la sintaxi també és rebuscada i es calca. Es calca. Són redaccions jurídiques molt rebuscades que es van perpetuant. És un àmbit molt, molt conservador, i amb jurisprudència, amb doctrina, tot això va creant un estil discursiu que es va perpetuant, que ja l'aprens a la Facultat de Dret, que i costa molt trencar-lo. Però bé, les noves generacions, i no noves generacions, han de fer aquest esforç, doncs, per trencar una mica aquest llenguatge jurídic obscur, sense perdre el rigor, evidentment, eh? Sense perdre el rigor tècnic d'un text jurídic. Que han canviat totalment el clar sentit d'allò que clar dic. Dic, mira, encara que sigui rebuscat, escolta'm. És igual, és literal, sí. Segur que no. Fem-ho així perquè no sigui que pel camí perdem alguna cosa, perquè tampoc hi havia, ara potser és més fàcil, però tampoc hi havia clar gent experta com per poder traduir que no canviés el sentit. Clar. Jo crec
Sí. En mantenir aquesta... aquesta percepció que la traducció literal és més fidel, no? Sí. Uh-huh. Això també hi és, sí. Sí, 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 sí. Aviam, el model lingüístic del llenguatge jurídic català és molt modern, és modern respecte del castellà, tot i que ara que ja s'ha modernitzat també. Als anys 80 i 90 el model del llenguatge jurídic català despuntava molt, perquè era molt més senzill que el castellà, no? I això creava reticències també a l'hora d'utilitzar-lo. Però cada vegada s'utilitza més, cada vegada s'utilitza més. I el castellà també va cap aquí. Castellà va cap aquí, perquè bé, el dret d'entendre les lleis, no? Ciutadans hem d'entendre les lleis que ens han de regular. Dubtes, preguntes? Doncs hem de reivindicar el nostre dret, a dir, això s'ha de poder entendre, ja ho haig de poder aplicar. Sí, sí. Ja, ja, ja. No, no, no hauria de ser així, no hauria de ser així. Perquè sabia de què anava. Quan parlava el jutge amb els advocats, tu estàs allà i dius, quan em pregunti i contesto, perquè em preguntaran normal, de tot l'altre no entens res. Perquè el consumer, no sé què, no entens res, res, res. Ja, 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 ja. També vaig anar... Això ha d'anar canviant, ha d'anar canviant. No pot ser. Sí, sí, t'hi vaig anar amunt i em vaig sortir de les coses i pensar, mira, avui veuré el funcionament. I quan va començar a parlar el jutge, ni mirava ningú. Era, per mi va ser escandalós. I parlava superràpid. El meu cas era com que ells tenien no sé quants minuts al meu advocat. L'altre, i clar, és en plan, tenen 20 fulles i ho han de llegir en 3 minuts. Llavors, clar, les paraules són barroques, si tu no entens res, i que llegeixen un text escrit, que el text escrit no està processat per entendre oralment, no? Està processat per entendre... No, jo també ho recordo perfectament, va començar a llegir tota una parrafada que era introductòria, procediment abreviado número 1 de acuerdo con la ley, però sense mirar ningú, i hi havia el pobre allà dret esperant que el preguntés i pensava, ostres, això s'hauria d'anar evitant i canviant. Ja hi ha jutges nous, també hi ha jutges que ja són més trencadors, però n'hi ha d'altres que són conservadors que es continuen amb aquest estil... tan obscur. Sí, sí. El marc legal comença a parlar del dret a entendre, però és molt tímid encara. Es comença, per exemple, l'any que ve farem una jornada a la revista de Llengua i Dret, a l'Escola d'Administració Pública, dedicada a la comunicació clara en l'àmbit de l'administració pública, i un dels debats que estem començant a organitzar, és, hauria de ser un dret fonamental el dret a entendre? Per regular-lo bé i donar-li força. En el meu cas era, quan et preguntaven si et feien les preguntes clares, perquè tu també sis que has de respondre. Però el que ells parlen entre ells és el que tu no entens mai. Si la jerga no saps que fan servir, tu no entens. Quan et fa la pregunta, evidentment et pregunten coses molt clares perquè no et puguis clar. Tot l'altre... No sé, clar, i després una cosa que no s'entén com s'aplica. Exacte. Si tu has d'aplicar... Es fa les interpretacions al gust de... Clar. Sí, sí, sí. Per exemple, a nivell de l'administració, de la relació, i al final la solució és anar a l'última frase on diu resol. Aviam, i allà... Que m'ho diguin fàcil, clar, perquè... Qualsevol notificació que tingui a veure amb que canvia de lloc de treball, amb que tot té bé mitjançant un decret. I un decret, doncs això, que té un llenguatge complicat. I que has d'anar al final allà on diu resolt, i a vegades és una cosa favorable, però després com que et posen. I contra aquest pots presentar recurs potestatiu de reposició, que no es pot a l'àrea administrativa, i no sé què dius. Clar. Però si és una cosa bona, jo ara he de recórrer aquí. No, simplement m'informen. És complicat i regula les relacions laborals. Totalment, totalment.
S'han de canviar, s'han d'anar modernitzant tots aquests formularis i notificacions. No sé com acabarà el tema de l'agència tributària, aviam si veurem alguns canvis, si ens arriben notificacions, però sí, sí, i ha de passar per tothom, per totes les institucions. La Generalitat està treballant molt també en comunicació clara, per exemple, en totes les tramitacions electròniques. Quan tu fas un tràmit electrònic, tota la informació jurídica vinculada a aquell tràmit, una subvenció, les bases reguladores, com s'han d'expressar perquè s'expliquin bé, no? I s'estan invertint molts recursos des de la Direcció General de... És un nom llarg. Serveis Digitals i Experiència Ciutadana, crec que es diu, el departament. I estan treballant. També des del Gabinet Jurídic tenen molt d'interès en temes de comunicació clara i estem fent formacions i actualitzant guies per fer les lleis més clares. Tot això s'està treballant ara mateix a la Generalitat. I també ha d'arribar a l'àmbit de l'empresa. S'ha de parlar amb l'empresa que adopti un protocol de comunicació clara, no ho sé, o uns criteris de dir les comunicacions dirigides als treballadors que s'entenguin bé. Totalment, sí. El metge, sí, sí. Sí, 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 sí. La comunicació clara és transversal. Un dels àmbits en què també es mou molta cosa és l'àmbit de la medicina, no? I l'altre és el dret. Aquests són potser els àmbits més en què es treballa més amb comunicació clara. Sí. Sí, sí, sí. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies. I espero que us hagi sigut molt útil. Hola, bon dia. Si us sembla, començarem. I si va venint gent, bueno, ja s'aniran incorporant. Bé, avui hem preparat aquesta jornada sobre el portal Compartir.